A Disney als hotels es pot agafar té calent i després també hi ha xocolata calent. I si no, sempre pots agafar i fer-te'l tu mateix aquí. Aquest hotel està obert, però ja tenen l'English Breakfast, té verd, el camomilla i més d'aquest. Aquest no m'agrada gaire a mi. Aquest és sense cafeïna. I després ara hi ha aquestes màquines superxules de Coca-Cola que tenen un menú i hi ha totes aquestes begudes. I em sembla que dintre hi ha diferents menús també, a part d'aigua i gel. Aquí algú se li ha caigut el gel.